Si vols que tot vagi més de pressa, jo ho faré canviar. I si vols creure en alguna cosa, mira al teu voltant. Ja no vivim en un món de somnis, tot es va morir. Què tal, Miquel, com estàs? Moltes gràcies, Jordi. Miquel, com estàs? Micròfon, funciona? Sí. Sí, em tens aquí, et tenim aquí. Us tenim aquí a tots dos. Em sembla que necessitaria un micròfon, no sé si se't sentirà tu o no, perquè tu estàs especialment sensibilitzat per les malalties minoritàries. Bueno, sí. Tuve un caso en mi familia, mi madre en particular, que el verano pasado pues murió de una malaltia minoritaria. I això t'ha conscienciat encara més a l'hora de participar en aquest disc de la Marató? Bueno, sí, sí que estàs més sensible. Sí que l'has vivido en primera persona. I això hace que vuelvas a revivir todo lo que has pasado, ¿no? Y que no es muy agradable, está claro. I que estàs una mica tocat ara, ¿eh? Bueno, sí, porque es algo que nunca me ha gustado hablar ni he comentado y ha sido la primera vez que lo comenté, no solamente ante la cámara, sino ante la gente en particular, ¿no? Y vinieron a hacernos la entrevista y fue la primera vez que decidí comentar el caso de mi madre, sí. Doncs aquí està comentat i t'agraeixo moltíssim la teva sinceritat i sobretot la teva emoció. Ànim, moltes gràcies. Gràcies a tots dos també. OBK, senyores i senyors.